He fet la visita de reciclatge i de valoració de reciclatge. Em sembla molt interessant, coneixia la seva existència realment fa molts anys, des de l'any crec que 80 i pico, amb la qual va ser una iniciativa pionera i molt bona. I també valoro que l'Ajuntament d'Alella, d'on visc, doncs, hagi fet aquesta visita per donar a conèixer doncs, lo important del reciclatge. Sabia que es feia moltes, bueno, que es reciclava moltes coses, incluso pensava que tot anava a incineradora, i no, veig que fan reciclatge, separen coses, cada una d'aquestes coses després van a les seves plataformes per recuperar, o sigui que ha sigut molt interessant. Sí que era conscient, el que passa que no era conscient de que fossin tan desordenats a l'hora de realment de repartir-lo. O sigui que quan vas al contenidor veus de vegades que hi ha coses que no estan al lloc que toca, però tan exagerat fins a arribar a aquest 55% no. Bueno, bàsicament la quantitat de deixalles que realment acaben arribant aquí. O sigui, això com a part negativa, per dir-ho d'alguna manera, i com a part positiva, el veure que, bueno, que d'una manera o d'una altra tot torna al seu lloc, encara que no tot sigui possible. Volia dir que això m'ha semblat un exercici pedagògic molt interessant, perquè veient això ets molt més conscient de com es tracten els residus i on van a parar, i el mal ús que en fem, les conseqüències que té. I aleshores realment és molt bo venir aquí i conscienciar-te, no? De realment què passa amb les teves accions, com repercuteixen en el medi ambient. Això per una banda, i una altra, que també he vist que hi ha molts residus, i m'agradaria fer una crida als productors de materials, que a part de que ens posin a nosaltres la responsabilitat, que sí que en tenim, que ells com a productors també busquin maneres de no generar tant residu. Aleshores, no sé, penso que hi ha moltes maneres de minimitzar. No sé, per exemple, amb els detergents líquids, jo sempre comprava detergent líquid fins al dia que vaig anar al súper i vaig ser conscient de que si comprava detergent en pols, l'únic que generava era una capsa de cartró, que suposo que la petjada era molt inferior al plàstic. No? Aleshores, si els productors, els que realment fan els productes, poden inventar-se o poden realment refer els seus embalatges, doncs molt millor. El que són els envolums, doncs molt millor i seria bastant més sostenible. I quan anem al súper podrem comprar amb més possibilitats d'escollir. Una altra cosa que crec important és que nosaltres, lògicament, generem residus. Per què? Perquè comprem, perquè no tenim més remei que comprar aquests productes. Però si realment això és una de les pegues importants, també trobo que s'hauria de prohibir donar un marge de temps a les empreses perquè puguin reciclar-se dintre del que és la seva manera de produir i evitar doncs, aquest tipus de materials que no són bons perquè no es reciclen. Val? Llavors, clar, jo entenc que això no es pot fer de l'endemà, però ja s'ha fet amb les bosses. Doncs ara el mateix, no? Els productes que no puguin anar envasats en plàstics, això, doncs anar donant una opció. I que és una tasca nostra de formigueta, però és una tasca dels polítics i de les empreses de tenir aquest raonament. Realment n'hi ha una quantitat de residus que generem tots a casa cadascú de nosaltres que és impossible, o sigui que realment hem de ser conscients d'aquesta situació i procurar reciclar més i llançar menys. De totes formes, bueno, m'he donat compte de diverses coses. O sigui, primer hi ha una gent, el primer de tot, que són els que trien el material i tal manualment, cosa que no es fa tot automàtic, eh? I la gent també hauria, jo penso, de saber que hi ha una gent aquí treballant amb unes feines pues, que no sé si tothom voldria fer-les. D'altra banda, m'he donat compte que hi ha moltes coses que, del dia a dia nostre que no sabem realment que són de reciclables amb un altre dels cubells que hi ha. És a dir, ara m'he enterat el raspall de dents, no sé, una sèrie de moltes coses del dia a dia que no sabem. I que penso que això seria molt bo que ens ho expliquessin i bé, no només l'Ajuntament, sinó a nivell general. Tampoc sé si aquest tipus de reciclatge es fa a tot Espanya, a tot Catalunya, a Europa, bé, ja sé que segur que no, perquè conec com es fa a França, com es coneix a Anglaterra, és diferent a cada arreu, als Estats Units. Llavors, també crec que això és una cosa com que se va innovant amb la manera de reciclar, que potser ens hauríem de posar d'acord els països, no? Per dir, bueno, la millor forma, estem veient nosaltres fem així, què és el que és més econòmic, què és el que es recicla més, que es tindria que fer, que és molt important. Jo personalment ja tenim bastants coses que estem fent en quant a
a coses que, de reciclatge i tot aquest tema, però el que sí és la mentalitat del dia a dia en quant a la utilització d'anar al supermercat, de comprar coses envasades i tal, bueno, el fer un canvi mental amb aquest aspecte, que és el... O sigui, ara estic en la fase de reciclar, però no de no consumir d'aquesta manera. I penso que és el primer que em tinc que plantejar. També crec que els nens són un factor molt important que poden obligar els pares, inclús, a reciclar. És a dir, que si tant a les escoles com a l'Ajuntament es fan unes activitats que els nens vegin que realment això és important, a casa també ho diran, saps? Perquè, i als pares els hi costarà més al seu nen dir-li no, això, que no pas una carta que t'arriba o no sé què. El més important és no generar residus i un exemple és, en canvi d'agafar a la botiga un enciam allà amb bosses de plàstic, un envàs i etiquetes, doncs anar amb un carrit o una bossa de llana o alguna cosa així. Val la pena venir, és un tema molt interessant i quan més coses sapiguem, millor podrem actuar.